Ell no farà vaga, perquè no està d'acord en combatre l'escletxa salarial ni en repartir millor els treballs i la riquesa, perquè ell es pot pagar la sanitat privada i no té problemes per pagar el lloguer o l'hipoteca si és que en paga. La possibilitat d'expropiar habitatges per afavorir el lloguer social o de limitar els preus del lloguer a un 10% del salari com a màxim potser li deu semblar una bestiesa. Igual com rebutjar pagar el deute als bancs i prioritzar la vida. Diu ser provida i està en contra del dret al propi cos de les dones, però després està a favor de les guerres i de la indústria armamentística, de mercantilitzar la vida, cosificar les dones. És homòfob, racista, i ara diu que dubta de si votar aquells partits que atenten contra la nostra llibertat i la nostra vida. Ell no farà vaga. Però nosaltres sí, volem una vida digna, volem una societat feminista. Autoorganitza't i lluita a cada poble, a cada barri de cada ciutat, a cada carrer, a cada casa, a l'escola i al treball. El 8 de març, vaga general feminista per canviar-ho tot. I tu, faràs vaga?